En sortida. Uns minuts per la família, els joves i la pastoral de l'Església. El desenvolupament de l'eix de Jesucrist dins el Pla Pastoral Sortim de l'Arxidiòcesi de Barcelona és el tema amb el qual continuem. Avui, aquesta setmana, ens centrem a parlar del que és la visió que té la Comissió pel seguiment d'aquest pla pastoral i també explorar com funciona i com ha de ser aquest eix de Jesucrist. En to de reflexió general en parlem amb Andreu Ibarz, coordinador de la Comissió de Seguiment del Pla Pastoral a l'Arxidiòcesi de Barcelona i d'alguna manera l'ànima d'aquestes últimes setmanes a la nostra secció. Doctor Andreu Ibarz, bona tarda i gràcies. Bona tarda i moltes gràcies a vosaltres per tot aquest esforç d'ajudar-nos a donar a conèixer i a eixamplar tot el que és aquest últim eix, l'eix de Jesucrist tan important en el pla pastoral. Moltes gràcies. I tant, es donava el tret de sortida a l'eix de Jesucrist, recordem, amb una celebració i una trobada a l'Església de Sant Pius X de Barcelona la tardor del 2023, i això continua. De fet, no s'acaba, deia el cardenal Omella, l'eix de Jesucrist. Però què és exactament l'eix de Jesucrist dins el pla pastoral? Ens podem imaginar, és posar Jesucrist en el centre, no? Però com es materialitza això? Efectivament, la idea, recordant també la simbologia, que va ser molt positiva, d'aquell panot que ens trobem a la ciutat de Barcelona, allò que trobem als carrers, que té un cercle al mig i 4 costats, Jesucrist seria l'eix que aglutina, que articula tota la missió, tot el sentit de l'Església, no? I per tant, si en el nostre pla pastoral sortim, parlem de la fraternitat, parlem dels joves, parlem dels pobres i parlem del discerniment, tot això té sentit relligat, potenciat en relació o referència a Jesucrist, no? Llavors, vàrem decidir en el seu moment que dedicaríem en l'últim tram del pla pastoral el que seria el cimal, l'eix més important, Jesucrist. Perquè, de fet, Jesucrist, d'alguna manera, tanca el pla pastoral com a llibre, com a pàgina, com a escrit, però en realitat el ser Jesucrist al centre de les nostres vides obre per possibles nous esdeveniments de l'Església i en aquest sentit ens dona un impuls molt important. I tant. Doncs l'eix de Jesucrist, podem dir l'inici i el final, el pòrtic i la contraportada del pla pastoral i al centre, evidentment, no? Exactament. En la vida pastoral de les parròquies, moviments, comunitats de la diòcesi, n'hem anat parlant aquestes últimes setmanes de diferents aspectes. Com es concreta aquest eix? Com es pot concretar o què destacaria del que s'està fent? Es pot concretar de diferents maneres, no? Al entorn web de l'Arquebisbat de Barcelona hem tingut la possibilitat d'articular molts materials, d'alguna manera un tipus de materials formatius per sortir a l'encontre, per conèixer millor Jesucrist a través d'unes activitats que podrien ser des de, per exemple, un itinerari per aprofundir la Dilexit Nos, que va ser aquesta encíclica que va escriure el papa Francesc sobre el Sagrat Cor, o també unes pel·lícules sobre la vida de Jesucrist, o, per exemple, també hem dedicat a promoure uns recessos que es podrien organitzar per les comunitats pastorals o per parròquies que anaven relligant tot aquest tema de Jesucrist, no? O sigui que en realitat han estat moltes les possibilitats per articular aquest encontre i aquest anunci de Jesucrist. Molt bé, de diferents maneres, al web església.barcelona, buscant el pla pastoral Sortim, on, per cert, aprofitem per recordar que aquesta secció es pot recuperar igualment a través del web de l'Arquebisbat, i és interessant també que els oients tinguin diferents maneres a banda de la nostra aplicació i del nostre web per escoltar-nos si no ho han pogut fer a l'hora habitual d'emissió. Doctor Andreu Ibarz, per què és necessari avui tornar a posar Jesucrist al centre de l'acció pastoral? Bé, és evident que ho hem de fer, no? Però potser per què es destaca tant? I què ens diu això en el moment actual de l'Església, concretament a l'Arxidiòcesi de Barcelona? Sí, jo crec que sempre, d'alguna manera, hem de retornar a la font i a la identitat més profunda, no? Perquè si no, i això ho sabem per experiència, podem caure no tant en fer mal, però sí en caure
en processos que no són pròpiament allò que pertoca i més pròpiament a la identitat de l'Església. Podem caure en un activisme pur i dur. Podem caure, d'alguna manera, en buscar les nostres preferències o els nostres arguments. Jo crec que posar Jesucrist al centre, doncs aquest anar a la font última ens ajuda realment a ser fidels a l'Evangeli i, per tant, dur a terme amb cara i ulls la missió de l'Església. Estem parlant avui amb Andreu Ibart, coordinador de la Comissió de Seguiment del Pla Pastoral a l'Arquebisbat de Barcelona. A nivell de comissió de seguiment, precisament, com es valora l'acollida i la implementació concretament d'aquest eix de Jesucrist que completa el Pla Pastoral? Bueno, com passa a tot arreu i com en passa als humans, i nosaltres creiem com a comissió que tot el pla pastoral i també l'eix de Jesucrist ha tingut una recepció, d'una banda, per part d'alguns, molt implicada i molt entusiasta, i potser per altres col·lectius o altres sectors no tant. Jo crec que, sent una mica crítics també en sentit positiu amb la feina de la comissió, crec que hauríem d'haver treballat més en la pedagogia de dir tant el pla pastoral com qualsevol eix, i per tant també l'eix de Jesucrist, no és un projecte, no és un afegit a les realitats o als projectes més locals, més diocesans o més universals, sinó que el pla pastoral i qualsevol dels eixos, i per tant també l'eix de Jesucrist, tenen la voluntat, tenen la vocació d'integrar, de donar vida a tota la realitat. I potser no hem estat capaços d'explicar prou bé que no es tractava de fer una cosa diferent, sinó d'incorporar tota la vida de l'Església sota el paraigua de les prioritats, de les tendències del pla pastoral. I per això és tan important que l'últim eix sigui Jesucrist, que d'alguna manera és el cimal de tot el sentit del que fem, no? Però jo crec que potser les persones o els col·lectius que han estat més reticents ha estat per aquesta possible confusió de dir ara ens doneu més feina, ara hem de fer més coses, una cosa més. No, és que és tota la realitat que d'alguna manera queda articulada i queda potenciada des de les prioritats del pla pastoral. De fet, l'Arquebisbe de Barcelona ho recordava en aquella celebració de presentació a la tardor del 2023, no? L'eix de Jesucrist, de fet, supera el pla pastoral mateix. Aquest pla pastoral pot passar, però Jesucrist és el que ha de continuar. Bé, i encara una darrera qüestió, doctor Andreu Ibart. Potser els joves són clau perquè aquesta petita autocrítica que ara ens mostra, constructiva, positiva, i a la qual tots ens podem apuntar, potser passa perquè als joves els arribi més, no? Aquest eix de Jesucrist i el posin al centre pensant en les noves generacions, vaja. Efectivament, tenim la sort que en la pròpia comissió sempre hem tingut un representant del secretariat de joventut, dels joves, i per tant sí que és veritat que per circumstàncies de l'edat, del món laboral, dels estudis, han anat canviant les persones, però hem tingut sempre un membre de la comissió que ens ha ajudat amb la mirada, els ulls dels joves, la sensibilitat dels joves, i alhora també ha transmès a la seva respectiva secretariat i delegació doncs també tot l'esforç i tot l'interès que teníem, no? Però també, a part del tema de Jesucrist, els joves han tingut també un especial protagonisme. Per exemple, en l'eix dels joves van tenir un protagonisme molt especial, molt important, i en aquest eix dels joves, de Jesucrist, que és l'actual, doncs també es poden incorporar amb tota la normalitat a les diferents activitats que s'han proposat, de caràcter formatiu o de caràcter espiritual que hem proposat. Doncs li demanem per acabar ja un missatge adreçat a les comunitats cristianes que volen viure amb més intensitat aquest eix, encara que potser a nivell estructural no estiguin tan implicades, com vostè comentava abans, referint-se a alguns sectors, no? Però com animaria aquestes comunitats a viure l'eix de Jesucrist? Doncs animaria fonamentalment aprofitant aquest moment per reforçar els aspectes que hem proposat més de formatius, que en definitiva sempre ens ajuden
a una, no diré descoberta, sinó una redescoberta de Jesucrist. Jesucrist significa, d'alguna manera, per qualsevol cristià, caminar al darrere o al seu costat. I això significa, en definitiva, un reconeixement, una redescoberta contínua. Mai coneixem el 1000 per 1000, mai estem al 100% sempre al seu costat. Llavors, aquest caminar, per nosaltres, el tema formatiu és molt interessant i, per tant, crec que en el web de l'Arquebisbat disposem d'uns materials útils i interessants per a aquesta facilitació de l'encontre i del coneixement de Jesucrist. Doncs aquest encontre i aquest coneixement de Jesucrist és fonamental per entendre l'acció de l'Església. Amb aquest pla pastoral sortim, molt important aquests últims anys a l'Arxidiòcesi de Barcelona, com en altres que puguin venir, i encara que no hi hagi un pla pastoral escrit, amb tota la línia d'acció pastoral de l'Església, evidentment. Gràcies, Andreu Ibarz, que és el responsable de la Comissió de Seguiment del Pla Pastoral a l'Arxidiòcesi de Barcelona. Una abraçada i seguim fins a acabar la temporada explorant aquest tema. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres i torno a dir agraït per tot aquest servei que feu tan important. Moltíssimes gràcies. Amb molt de gust fem aquest servei. Fins aquí la nostra sortida d'aquesta setmana.